Durant molts anys, a les escoles i a les universitats se'ns ha ensenyat que les llengües romàniques o romans provenen del llatí, parla aquesta considerada la llengua mare. Segons aquesta teoria, que encara avui defensa l'acadèmia, les llengües romàniques, és a dir, el català o l'occità, l'espanyol, el francès, l'italià, el retoromànic, el gallec, el romanès o el sard, són resultat d'una degeneració, atenció a la paraula, degeneració del llatí. És a dir, són unes filles degenerades de la llengua mare. Seguint aquest raonament, les llengües filles s'haurien de semblar a la mare i també s'haurien de semblar entre elles. Però vet aquí que si bé aquesta darrera premissa és certa i les filles s'assemblen entre elles, no passa el mateix amb la mare. I resulta que les llengües romàniques no s'assemblen a la suposada mare llatina. A més, hi ha paraules que trobem en totes les llengües romans, però que no trobem en la suposada mare llatina. Com s'entenen aquestes anomalies? És veritat que la llengua mare de la nostra llengua és el llatí? I si no és el llatí, quina és la llengua mare? Per esbrinar l'origen de la nostra parla, hem convidat a la investigadora Carme Jiménez Huertas. Ella és llicenciada en Filosofia i Lletres per la Universitat de Barcelona i en Filologia Catalana per la UOC. La Carme ha escrit 2 llibres imprescindibles i molt reveladors. No venimos del latín, de l'editorial Las Sandalias de Mercurio, i Estamos hechos del lenguaje, que l'acaba de publicar fa poquet, de la mateixa editorial. Benvinguda a Radiocrítica, Carme. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. I benvinguda a la nostra col·laboradora, Omaira Beltrán. Bona tarda, gràcies, Daniel. Carme, què passa amb el llatí que no acaba d'encaixar com a llengua mare del català i de la resta de llengües romàniques? Doncs ho has llegit molt bé. És a dir, el que trobem exactament és això. La qüestió va sorgir quan, per donar classes de llatí, bueno, ara només es dona com a optativa, però durant molts anys era una assignatura obligatòria, quan hi havia l'etapa del BUP, que molts que encara... I l'IGB, que tots hem fet. Sí, exacte, no? Doncs era obligatori. Llavors em trobava que em va sortir molta feina durant uns anys, no? Perquè els nanos, com que havien de fer obligatòriament llatí i era una assignatura antipàtica, doncs em cridaven constantment per donar classes. Llavors, què em va passar? Doncs que eren nanos que no volien aprendre llatí, només volien aprovar l'assignatura. Llavors tenia que buscar mètodes per, de manera ràpida, fer-los entendre una cosa que per ells era incomprensible. I aquí va ser com va començar les primeres preguntes. Com pot ser que sigui tan diferent? Però no només les paraules, no parlem només de paraules, perquè clar, les paraules viatgen, és la part més làbil d'una llengua. Fixa que ara tenim a la llengua nostra plena de paraules en anglès. Per tant, no són les paraules, és l'estructura. L'estructura marca la manera de pensar i tenim una llengua que estructuralment és molt diferent. És a dir, posa entre els complements i el nucli posa coses al mig. Entre el subjecte i el verb posa coses al mig. I això la nostra llengua no ho fa. Llavors, haver-la de traduir, veient que els connectors tenen unes estructures completament diferents, que hi ha coses tan complicades com les oracions d'ablatiu absolut o les oracions infinitiu, que no es poden explicar des de les llengües romàniques de cap manera, m'havia d'anar a l'alemany, m'havia d'anar a l'anglès, doncs aquí va començar a sortir la pregunta, no? Com pot ser que vinguem d'una mare a la qual estructuralment no ens hi semblen gens? O sigui, ja no només les paraules, perquè clar, la gent diu, no, les paraules venen del llatí, no. Moltes de les paraules llatines, moltes són indoeuropees, per d'alguna manera, per fer una etiqueta, i són comuns a tot el substrat. L'indoeuropeu, que també és una llengua inventada. No existeix, però perquè ens entenguem. Indoeuropeu és un concepte creat pels acadèmics, hauríem de parlar de llengua mare, diguem-ne així, no? Però és un substrat que té en comú moltes coses, aquestes germanes, que dic jo, llengües germanes, que s'assemblen tant, que ara en podem parlar una mica. Però l'interessant del tema és que moltes de les paraules llatines són neologismes incorporats durant l'edat mitjana. Per això són llatines. És a dir, les hem incorporat per comptes de fer servir els mecanismes propis de creació de paraules i de terminologia que en tenim. Totes les llengües tenen mecanismes per crear paraules noves. Durant molt temps només s'ha admès com a paraula nova, i encara segueix passant, allò que diu ara ho diu la Real Acadèmia de la Llengua, que és l'encarregada, no? Hi ha l'Institut d'Estudis també a Catalunya i hi ha la Real Acadèmia, cada país té la seva, que és l'ENS. L'Institut d'Estudis Catalans. Sí, és la que determina quines paraules i com s'han de dir, la que regula els nous mots i tot això, no? Però durant molts anys les paraules noves senzillament es creaven a partir del llatí o del grec, no? Per això tenim coses tan estranyes com dir cavall, en canvi hípica. Doncs són paraules noves creades del llatí, però
Clar, no ens deixem enganyar. Si que veiem paraules que semblen llatines, no vol dir que vinguin del llatí. Perquè la majoria dels casos, i sobretot quan ens anem en llenguatge comú, trobem que són paraules anteriors que es comparteixen entre un munt de llengües. I que precisament moltes vegades l'única que és diferent és la paraula llatina. És el llatí. Perquè tu dius, aquest llatí no el van imposar els romans de les legions quan van arribar aquí en aquesta suposada època abans de Crist, sinó que ho va imposar l'Església. Exacte. És que els romans eren molt poquets, si en mirem numèricament. A més, els exèrcits romans, ells es deien romans, no llatins. Fixa't, això és molt important, perquè aquí hi ha un equívoc, ens pensem que romà i llatí és el mateix, i no. Romanus, romana, romanum, són romans, els que venen els que formen part del ciutadà romà, que formen part de l'imperi. I el llatí és una comarca petita que ve del Laci, de l'antiga Roma, ciutat, que es converteix en capital d'un imperi després, en el segle III o IV, és a dir, quan l'Església assumeix la capital de Roma, quan precisament l'imperi romà ja no existeix. Que en el teu llibre surt un mapa amb les llengües itàliques o d'Itàlia i realment el llatí és petitíssim l'espai que ocupa, i a més em sembla que a dia d'avui no queda ni un sol pastor o persona amb algun poblet o jugarret aïllat, amb alguna muntanya que encara parla el llatí, diu, cosa que és molt estranya si tenim en compte que el basc, que diuen que encara és més antic, té gent que encara parla el basc. El llatí era una llengua morta al segle II abans de la nostra era. Ja aleshores. I es pot dir que mai ha estat viva, pregunto jo, perquè si ja va néixer morta, vull dir, si és una llengua artificial. Ja són coses que no m'agradaria dir-les per la ràdio, Val, llavors deixem-ho així. La sospita és que és una llengua una mica artificial, perquè és molt falsa, és a dir, només té 13 o 14 consonants, només 3 vocals, és a dir, té uns trets que no són massa naturals, val? Llavors hi ha una gramàtica estandarditzada que és la que s'utilitza perquè, clar, s'estableix com a llengua de l'Església quan és una llengua absolutament morta, i això no hi ha cap mena de dubte. O sigui, quan al segle III s'estableix el llatí com a llengua de tot el que és els estaments de poder de l'Església de Roma, que després esdevindrà el Vaticà, el llatí és una llengua absolutament morta. Per tant, haguéssim pogut escollir qualsevol altra de les vives que hi havia. Per què van escollir una llengua morta? Per fer la seva llengua de govern, de poder i de cultura, de fet? És molt bona pregunta. Mira, només fent-la et surt la resposta sola. Per què s'escollir una llengua morta? Perquè ningú la parla, per tant ningú l'entén. Per tant, és un secret, és una llengua secreta per ells. És una llengua a la qual es redueix l'accés, és en una societat estamentalista, només hi tenen accés les persones que tenen l'accés a la instrucció, per tant a la cultura. Aquesta és la raó per la que es posa una llengua morta. Que a la mitjana això vol dir la noblesa i la jerarquia eclesiàstica. Mira, la noblesa no, perquè els cavallers la majoria eren analfabets, si només els que tenien instructors. I pensa que els propis, per dir-ho d'alguna manera, els propis els importants, els càrrecs militars importants tenien instructors pels seus fills que els ensenyaven llatí i grec, i moltes vegades aquests instructors eren presoners de guerra. Sèneca va ser, per exemple, un instructor, era un esclau. Ara tot això se'ns oblida, però l'imperi romà es va formar a base d'esclaus, no? Llavors tenim que tot això passa a sobre d'un territori en el que viuen altres persones. Llavors, clar, pensen, l'exèrcit romà va ser el que ens va transmetre la llengua i la va imposar. No és cert. Els romans no imposaven la llengua. I tenim exemples perquè el lloc on més temps han estat els romans ha sigut a l'altra banda del Mediterrani, a la zona palestina. I allà no es parla llengua romànica, es parlen llengües semítiques. Per tant, ells no imposaven res, perquè eren conqueridors i anaven a explotar el territori. Aleshores eren tan supersticiosos els romans que fins i tot respectaven els déus locals, per si de cas. Per tant, ells no tenien cap interès en imposar la llengua. Pensa que la gran diferència entre grecs i romans és precisament aquesta. Els grecs, quan arriben aquí, creen mercats, i quan una gent ve comercialitzar, ve fer comerç, té respecte per la part amb la que comercia i amb la part que relaciona. Per això els grecs estableixen els seus mercats fora, per això respecten les llengües, respecten la cultura. Quan tu vols comercialitzar en un altre país, el primer que has de fer és apropar-te a la seva llengua. Llavors els romans tot això no els importa gaire, perquè els seus exèrcits i tot el seu sistema és imperialista, està basat en esclaus i està basat en salaris i en soldats que es paguen a sou. I aquests soldats no són romans, molts són hispans,
els mateixos que formen part dels exèrcits de Roma són hispans, per tant no es poden considerar agents de romanització. Sí, aquest és un altre dels aspectes que tu comentes al llibre, que realment no va haver-hi agents de romanització. No. Llavors, quina és la confusió aquí? Que nosaltres creiem que el canvi material va associat a un canvi cultural. Per exemple, per canviar la ceràmica anterior al torn i passar al torn, quantes persones fan falta? Una, perquè el torn... És una tècnica nova, que amb un sol alfarer que la porti n'hi ha prou. Bé, per canviar el sistema arquitectònic del romànic al gòtic, quantes persones van fer falta? Segons la novel·la del Ken Follett, Els pilars de la terra, un. Va ser el primer que va crear la catedral de Chartres. Doncs seria igual que dir que les catedrals gòtiques que van aparèixer en menys d'un segle, en 80 i escaig d'anys, que es van fer per tota Europa, les van venir a fer els francesos. Oi que no? És a dir, amb un arquitecte que aprengui la tècnica n'hi ha prou. I això es reparteix i s'expandeix i són aquestes modes que canvien els períodes històrics. Llavors què passa? Que aquí tenim un canvi de construcció arquitectònica, un cert canvi amb la ceràmica, que això és amb el que es basen els arqueòlegs per fer les datacions, perquè es coneix molt bé la ceràmica, i et diuen, això és romà. Però no es donen compte que la població era la mateixa. Si la població que hi havia aquí és la mateixa que hi havia abans que vingués un senyoret que es feia servir amb ceràmica diferent. Passa el mateix quan ens anem a les colònies d'Anglaterra de la Commonwealth. Què es porta el senyor anglès quan va a l'ambaixador, quan se'n va a la Índia o quan se'n va a l'Àfrica? Es porta el majordom, es porta les ceràmiques, el te... Per tant, si anessin els arqueòlegs trobarien ceràmica anglesa. Però era la casa de l'ambaixador, llavors es copia per les modes i fan les festes i les èlits que van a les festes tots prenen el te a les 5 de la tarda. Però la resta de la població és la mateixa que hi havia. Llavors aquí passa una miqueta això, no? Sí que veiem la punta de l'iceberg i diem, es va romanitzar la població, però no, la població era la que era i va continuar sent la mateixa des de l'edat de bronze, del neolític i anem seguint. Però és que tu vas més enllà, tu dius els romans havien d'estudiar per parlar llatí. Clar. Estudiar per parlar, no per escriure, per parlar-lo fins i tot. És que el llatí era la llengua escrita, no la llengua parlada. Ningú la parlava, el llatí. Clar, per això s'entén que ara no hi hagi ningú que el parli. No, només els capellans i pocs en queden que va de menys. Però, I no ho parlen nadiu, ho parlen perquè l'han après. Hi ha algun professor que clar viu d'això i l'ha d'entendre. Tot és gent que l'ha après a l'acadèmia, és a dir, que no són nadius, que no es transmet de pare... No és la llengua materna de ningú. Aquí ho tenim. Clar. Ningú pensa en llatí. Ningú pensa en llatí. Escolta, dir tot això a tu a nivell acadèmic t'ha costat car, oi? Sí. Però això és una cosa que cau pel seu propi pes. És a dir, quin problema hi ha en dir que potser el llatí no és la llengua mare de les llengües romàniques? És a dir, per què no es pot debatre això a la universitat? És que no s'entén. És una bona pregunta. Per què no es pot debatre? Per què no es pot debatre? És a dir, si jo estigués dient una bajanada, en passadament n'hi ha però no, s'enfaden moltíssim. Per tant, fixa-t'hi lo interessant que és aquesta pregunta, perquè ens demostra que estic tocant una creença. No és un saber, és una creença. I com a tota creença dona respostes viscerals. Quan és un saber, quan sabem una cosa no necessitem enfadar-nos. És a dir, quan tu tens la seguretat en un concepte, no cal demostrar res a ningú, no? Quan resulta que això et posa nerviós és perquè és una creença, no és un saber. Clar. O sigui que m'estàs dient que la universitat d'alguna manera s'ha convertit en un centre dogmàtic més que no pas un lloc de reflexió, de debat i de confrontació d'idees. Ho dic perquè no només t'ha passat a tu, li està passant a molta gent. L'Anatoli Fomenko, per defensar que les cronologies potser han estat inventades o allargades. El Joli Vilmeny, per plantejar simplement que potser la descoberta d'Amèrica la van fer els catalans i que Cristòfol Colom potser no era genovès. Ara hi ha tot aquest moviment dels terraplanistes que estan dient que potser el model de Ptolemeu, com va dir Einstein precisament, és igual de vàlid que l'altre i ens estan venent un com una certesa quan l'altre també és possible i per tant també s'hauria d'ensenyar i s'hauria de valorar a veure quin dels dos és el que té més. És a dir, que al final tota aquesta gent que té una visió diferent dintre de l'acadèmia, té una visió diferent de la realitat, l'acadèmia en comptes de debatre té una tendència a expulsar-los, a censurar-los, a menystenir-los, i
a menysprear-los públicament, quan potser aquesta no hauria de ser l'actitud, no? Una de les tècniques és aquesta, ridiculitzar precisament, però pensa que això es fa avui en dia també, és a dir, fixa't, lo fàcil que és quan escoltes les notícies veure com es ven els fets, com es venen els fets segons quin canal de televisió poses. Doncs qui escriu els llibres d'història? Doncs si avui en dia ho fan amb tanta impunitat, perquè és molt fàcil comparar, no? Compara un canal de televisió, posa després l'altre i compara les notícies. Doncs imagina't, abans que no hi havia la televisió, o sigui, qui t'escrivia la història? Els estats. Clar, llavors... I qui guanyava? Sempre la història l'escriuen els vencedors. Sí, això sempre ho diuen, però és molt curiós perquè després les universitats no tenen un departament d'anticensura o de revisar la censura dels estats. Qui paga les universitats? Els estats. La majoria són públiques i les paguen els estats. És més, en aquest país has de ser... bueno, diguem-ne, afí al règim, no? I qui va crear les universitats, no? També. Sí, clar, però passa fins i tot avui en dia, és a dir, els dissidents aquí no se'ls deixa estar a la universitat, se'ls acalla. Només hi ha una dissidència però que està controlada, perquè sembla que hi ha una certa... perquè sembli que hi hagi una certa llibertat, no? Però els dissidents crítics amb el sistema, aquests se'ls fa callar o se'ls ridiculitza, que és l'altre mètode. Bueno, a Radiocrítica nosaltres ja els anem buscant ja. És tot el contrari, perquè jo crec que a més són or. Aquestes persones, l'acadèmia les hauria de tenir com tan preciades com l'or, perquè són els que precisament poden fer avançar o canviar els paradigmes i per tant fer avançar el coneixement, o si no tenen raó, reforçar el paradigma que ja hi ha. Però en tot cas és molt positiu que hi hagi veus dissidents. És a dir, mai s'ha de veure com un problema, al contrari, és un test, és una prova, és un moment per demostrar si la teoria vigent o la teoria oficial és correcta, o si no ho és, per canviar-la i millorar. Per tant, el problema jo no el veig enlloc. Mira, el vostre nom, Radiocrítica, ja us honora, perquè fomenteu precisament això, l'esperit crític, que és el que fa avançar la humanitat. És a dir, l'altre sembla que fan perquè no passi res. Perquè tot es mantingui tal com està. És que de fet el sistema educatiu està muntat d'aquesta manera, no? Sí. És a dir, que surtin persones com tu, no? que es plantegen i que són valentes, no? A l'hora de defensar una nova teoria. Bueno, és un fracàs d'aquesta educació alienant, no? I que fa que la gent es torni una repetidora, no? En les que plantegen una teoria però que ens la presenta com una veritat i que l'has d'aprendre de memòria, anar repetint-la sense contrastar i sense fer cap exercici d'anàlisi. Exacte, es premia el que repeteix. Exacte. És el que treu la bona nota i el bon càrrec. I el bon càrrec, exacte, i és el que a més després serà escollit pels càrrecs directius de les empreses i de la banca i de diferents llocs, no? Algú creatiu que es qüestiona està sempre mal vist. És que la creativitat no es fomenta des de les escoles, al revés, Fins a sisè de primària encara es deixa una mica, però a partir de l'institut no hi ha assignatures que tinguin marge per la creativitat. Ho explicaves tu l'altre dia a la teva conferència, no? Exacte. Fins a una edat, ja tot el que té a veure amb la creativitat ja està allà completament. Està allà, exacte. Està allà. Carme, ara et faré la pregunta del milió, Ah, sí? Quina és la llengua mare? La resposta curta, no ho sé. Perquè darrere d'aquesta pregunta hi ha una ideologia. Si ens donem compte, perquè esclar, no ens en donem compte, però si busquem una llengua mare, una, en singular, vol dir que hi ha un sol origen. I això està directament associat amb un concepte evolucionista en el qual hi ha un sol origen per la raça humana, que ve d'un sol lloc i per tant hi ha d'haver hagut un sol origen per tots els humans. Però segur que va ser així? Perquè, esclar, a mi em costa molt explicar que hi ha una sola llengua mare i posar dins el mateix sac llengües tonals com el vietnamita, llengües aglutinants, llengües flexives, llengües aglutinants com algunes ameríndies que amb una sola paraula diuen una oració sencera, o fins i tot les llengües musulmanes i africanes que són molt onomatopeiques. Llavors, fixa quina contradicció, perquè ens diuen, clar, tot l'origen de la humanitat ve de l'Àfrica i les races més antigues són precisament les africanes, però llavors aquestes llengües són primitives. En què quedem? Si són llengua mare, que ha de ser la llengua perfecta, com pot ser que siguin les primitives? Perquè, esclar,
Com pot ser que derivi unes gramàtiques tan perfectes com les nostres d'una llengua feta amb sons, aparentment en imitació de la natura? Clar, als europeus això no ens agrada gens, perquè ens agrada imaginar-nos encara amb aquesta sèrie de micos que van aixecant-se de l'evolució que ens han explicat de Darwin, no? Llavors, com que estem estúpidament, la veritat, ens situem a l'extrem d'una piràmide evolutiva, ens creiem que això ens autoritza a sentir-nos més evolucionats i que tenim dret per educar i ensenyar i democratitzar els altres pobles, quan han fet autèntiques barrabassades, no? Per tant, fixa tot el que hi ha darrere de la idea d'una llengua mare. Hi ha la idea d'una evolució, un sol camí, unes cultures més evolucionades que les altres, unes llengües perfectes i unes altres que són menys perfectes. Hi ha moltes coses implicades que són prejudicis, perquè Jesús Dusson, que va ser un professor meu que vaig tenir a la universitat, ja deia que és el mal de llengües, no? En el seu llibre, que deia que no és cert que hi hagi llengües perfectes, no és cert. Totes les llengües són perfectament vàlides per expressar tot el que la cultura necessita manifestar. Per tant, són prejudicis. I llavors, en el cas, ara et collaré una mica més, en el cas d'Occident, ja no anem a tot el món, creus que hi ha una llengua mare o també que és aquesta una divergència, o sigui, una concentració de diferents llengües que poden haver originat aquest? Mira, en el cas europeu necessito aigua. Sí, necessito una mica d'aigua, sisplau. Això vol dir que la resposta que t'has de donar ara és important, no? És que em noto una mica la bola seca. En el cas europeu tenim factors comuns, per tant, nosaltres ens sentim al centre del món, no? Fins i tot tenim el Mediterrani, no? El que està al mig de la Terra, és a dir, som bastant etnocèntrics, no? Ens sembla que tot gira al voltant de la Mediterrània. Clar, imagina't si ens anéssim a la Xina o a la Índia, que són cultures mil·lenàries que ens avancen per mil·lennis, no? És a dir, som bastant etnocèntrics. Però sí que és cert que el nostre continent és molt petit. És a dir, el podem travessar de punta a punta, saps quan, si ho féssim caminant? Saps quan trigaríem en creuar tota Europa? Gràcies. Tant si ens anem d'aquí fins al Pol Nord, al Nord Cap, com si ens anem d'aquí a l'altre extrem del Mediterrani, trigaríem entre 5 i 6 mesos. No res. No donis idees, que agafem i fem la ruta, Jo vaig trobar una vegada a Jordània un noi que anava a motxilla, que el vaig veure 3 dies seguits i nosaltres anàvem en vehicle i ell anava caminant, i li vaig preguntar, escolta, tu què? Quan t'amagues i vas amb cotxe de nit o què? Perquè com pot ser que et trobem i fa la mateixa distància nosaltres en vehicle que tu a peu, aparentment a peu. Diu, sí, vaig a peu i no he agafat cap vaixell, i havia sortit de Mont-Saint-Michel a França i volia arribar a Jerusalem, no? I portava 5 mesos caminant i fent això, el mateix que es fa per fer el camí de Santiago, que tanta gent l'ha fet, no? 1.000 quilòmetres es fa aproximadament en 30 dies, doncs 5.000 quilòmetres que tenim fins a creuar l'altra punta del Mediterrani o 6.000 que trobaríem fins a Nord Cap, doncs es poden fer en 5-6 mesos. Llavors, què vull dir amb això? Doncs que no fa gaire la humanitat era transhumant. Els poblats es bellugaven i no hi havia aquest sentit de propietat sobre el territori. Llavors, a més hem de tenir en compte una altra cosa. Fixa't tu la natura com actua. És a dir, hi ha uns ecosistemes que són semblants. És a dir, si tenim la mateixa temperatura i els mateixos índexs de pluviometria, aquestes coses, tindrem flora i fauna similar. A mesura que pugem a la muntanya, canvia el paisatge i canvien els arbres. Passa una mica el mateix amb les llengües. Les llengües que estan a zones càlides tenen una certa música que s'assembla. L'espanyol s'assembla a l'italià i s'assembla al grec. En canvi, el català s'assembla més al romanès i a les llengües, per exemple, del romanx, que es parla al nord d'Itàlia. I això també té a veure amb el clima. Si tenim en compte que aquestes poblacions han estat en contacte i que s'anaven bellugant, sempre hi ha hagut entre un 3 i un 5% de la població que s'ha bellugat per temes de comerç o per temes de transhumància, això t'ajuda a explicar que tots ens enteníem. I és més, posa't un italià davant i de seguida parles. Més que més malament t'entens. I la gran sorpresa ha estat el romanès. El romanès s'assembla tant al català que no es pot explicar a partir del llatí, perquè el llatí, els romans de romanos, no de Romania, sinó romans de Roma, van estar només 160 anys i 165 anys a Romania i només a les mines de Transilvània. Per tant, com pot ser que un territori tan gran com Romania parli una llengua que s'assembla al català
amb allò que té el català més difícil, que són els pronoms. Els pronoms àtons i febles que tenim en català són idèntics a un romanès. A veure, enmig hi ha 5 cadenes muntanyoses i tenim un munt de llengües eslaves pel mig. Per tant, com pot ser que tinguem als dos extrems llengües semblants? O sigui que tu trobes que la llengua... Per explicar això... Per començar, a mi m'agradaria també, si ens pots aclarir, tu que ets filòloga, realment el català i l'occità són la mateixa llengua? Sí, clar, tot això ens entenem. I aleshores tu dius... És un tema polític, no lingüístic. Sí, jo també estic d'acord. És un tema polític. Pensa que nosaltres, quan ens han fet la gramàtica normativa, també ens han enredat. Han anat traient, és a dir, han fet una estandardització que s'ha menjat tota la riquesa dialectal. Llavors aquest gradient de les llengües s'ha convertit en esglaons. És més, s'ha tendit en català a tot allò que s'assemblava al castellà separar-ho per un tema polític. De la mateixa manera que s'ha tendit, per exemple, a l'Europa de l'Est, ja no només tenim aquests mateixos gradients absolutament tallats per un tema de política, sinó tenim fins i tot al nivell d'alfabet. O sigui, hi ha uns que utilitzen l'alfabet llatí, com en el cas del turc, altres que utilitzen l'alfabet ciríl·lic i altres, com l'armeni, un alfabet propi. En canvi, són llengües veïnes. Llavors, clar, si no el pots llegir perquè no entens ni el ciríl·lic, doncs sembla que les llengües són molt diferents. No ho són tant. Entens? Llavors, si trenquen el gradient, de cop i volta ens trobem esglaons. Però el normal és que hi hagi gradients. És a dir, de fet, el català està entre el francès i el castellà, i l'aragonès està entre el català i el castellà, i el bable asturià està entre el castellà i el gallec, i si anéssim així pels pobles aniríem trobant, per exemple, el son d'Extremadura està ple de llengües que la gent s'ha posat en contacte amb mi i m'han enviat llibres que han recopilat ells en la llengua que parlen a casa, i jo el puc llegir perfectament des del català. És que si França no hagués dut a terme aquesta política genocida de llengües que ha dut a terme i no hagués deixat l'occità com l'ha deixat, que ha passat de 30 o 40 milions de parlants a 1 milió, nosaltres quasi que podríem anar fins al Piemont o la Ligúria parlant català. Mira, jo vaig estudiar literatura medieval i quan llegia els cantars de gesta jo els podia entendre perfectament, estan escrits en occità, es poden entendre, però te'n vas a llegir els juraments d'Estrasburg que diuen està escrit en 3 llengües i una és el francès antic. Dic, collons, perdó, un francès no entén el jurament d'Estrasburg, un català sí. Clar, perquè és una mena d'occità. Per tant, hi havia aquesta llengua amb aquest substrat que era comprensible entre tots, que més o menys segueix sent comprensible, perquè ens posem a Galícia i el segon dia ens entenem amb els gallecs i ens anem a Itàlia i el primer dia depèn de la persona, però si no el segon o el tercer t'entens. I els romanesos venen aquí i en 4 dies et parlen el català perfecte, són els que més i més ràpid s'integren perquè les llengües tenen estructures semblants. Jo fa molt poquet vaig escoltar una ràdio gascona que es fa a l'Euskadi Nord i clar, feia molta gràcia sentir una persona que parlava en euskera i l'altra que li contestava en gascó, que jo l'entenia perfectament perquè era com si l'estigués parlant en català. I llavors en aquell moment em pensava, mira, els bascos del nord parlen català i jo no ho sabia, perquè li diuen gascó. Clar, però no només hi ha el gascó i no només hi ha l'occità, també el bretó, el normand, l'aquità... Sí, no, té moltes llengües, França. Tots els països. El cors. Tots els països. Ens anem a Itàlia i també passa. I ens anem a tot arreu. L'únic país que jo conec que només hi ha una llengua és Dinamarca, que jo sàpiga. Que seria l'anomalia, no lo normal. Lo normal és que hi hagi moltes llengües a cada país. El multilingüisme és la norma. Què passa? Que els estats això ho amaguen perquè és un tema polític, volen la llengua d'estat, perquè és molt més difícil tenir un enemic que parla la teva llengua. I és així. I això s'està repetint entre el català i el valencià. Ens estan fragmentant. Ens han creat una guerra on no hi és. Perquè qualsevol català entén un valencià i un valencià entén el català i bé que li diguin una paraula diferent amb un utensili concret no marca una llengua diferent. Ara ja s'ha prou setiat al foc i s'han posat llenya al foc per crear una diferència política, que no és lingüística. Sí. L'altre dia parlàvem amb un japonès i em deia només a la zona d'Osaka em sembla que hi ha 7 o 8 llengües diferents, però en canvi nosaltres tenim aquesta visió del Japó d'una sola llengua. Hi ha moltes llengües al Japó. I a la Xina, ens pensa que el xinès o la Índia, n'hi ha milers. N'hi ha moltes, i amb alfabets diferents a l'Índia. Però passa també a les illes, a les illes, a cada illa es parla diferent.
Per tant, és la norma. I llavors hem d'entendre que és un tema d'estat, és a dir, els estats monopolitzen i centralitzen i volen la llengua oficial i per això fan una punyeta sempre. Però això ve de lluny. Llavors tu dius, d'aquestes llengües romàniques, la que més s'assembla en pronúncia a aquest català occità seria el romanès. Sí. Que curiós. És molt interessant. Molt curiós. Perquè a més sona igual. Et diré una cosa, si escoltes el grec i l'escoltes distretament i tens uns grecs asseguts a la taula al costat en un bar, però et penses, oi, què estan dient? Perquè sembla que els entens, perquè sona també igual. I són llengües que la fonètica, la prosòdia, és molt semblant a la nostra. No l'italià, l'italià té una música molt diferent, L'italià s'assembla una mica més al castellà, potser, no? Sí, aquesta llengua espanyola. Sí, perquè et fa servir més les os. Nosaltres, per exemple, no tenim os. Llavors, aquests finals en consonants existeixen en romanès. Un fort cop de vent, en romanès es diu igual, un fort cop de vent. Ostres, sí. Perquè tenen aquests finals consonàntics. Per tant, hi ha aquesta similitud de finals consonàntics que en castellà no n'hi ha ni un, o poquíssims, són excepcionals, i són sempre en paraules que no són d'origen castellà, que són normalment importades d'altres llengües. Una curiositat que jo vaig trobar un dia és que en la primera gramàtica de la llengua espanyola per a estrangers es titula Gramàtica de la Lengua Vulgar d'Espanya, que està escrita al segle XVI, és de Lovaina, està escrita a Lovaina, o sigui que jo crec que és una obra que ha quedat lliure de la censura, i és molt curiós perquè aquest llibre, si el pots llegir, està al Google Books, el podeu trobar tots. I com es diu? Es diu Gramàtica de la Lengua Vulgar d'Espanya. Diu, explica que hi ha 4 llengües ibèriques o espanyoles, i diu que la primera i la més antiga és l'euskera, la segona és l'àrab, la tercera és el català, i diu que és la llengua amb la que més llibres s'ha escrit i la de més prestigi, i diu n'hi ha una quarta nova, diu que no entén per què ara s'ha posat de moda dir-li castellà, perquè en realitat ja es parlava a l'Aragó i a Lleó, és que és molt curiós. I diu que jo li diria llengua vulgar d'Espanya per ser la més estesa, perquè és la que s'ha estès més. Això trenca els esquemes. Però té cert sentit, Bé, primer, per exemple, el castellà té molta influència de l'euskera. I dius, com és possible? Pues sí, té les 5 vocals de l'esquera, són igual. Si tu escoltes l'euskera, l'únic que entens són els tacos, perquè els tacos, com que no en deurien tenir, han incorporat els tacos del castellà directament, llavors entens tots els tacos, però té la mateixa, sobretot el castellà que ens acostuma a agradar més com a castellà estàndard, que és el de Castella, la del nord, no? La banda de Burgos i Salamanca. Sí, el que diuen ara Castilla-León, no? Sí. Que abans era Castella, perquè Castella i Lleó estaven separats. Sí, però els de León no els diguis. No, els de León no volen ser castellans, perquè no ho són. No ho són, clar. Aleshores és interessant veure que la influència de l'euskera en aquesta zona és importantíssima. Nosaltres, en canvi, tenim 7 o 8 vocals. La diferència és importantíssima, perquè hi ha molt poques llengües al món que tinguin vocals obertes i tancades. Llavors, clar, quan ens anem a l'ibèric i veiem que és possible que l'ibèric tingués vocals obertes i tancades, això ens hauria de fer reflexionar. No ho sabem encara segur, però ja hi ha algun... Ara que parles de l'ibèric, tu dius que és molt curiós que quan, en plena ocupació militar romana, la gent decidís continuar parlant l'íber. Sí. Quan és una llengua que en principi... Mira, és molt interessant perquè en plena ocupació romana no només es continua escrivint amb escriptura ibèrica, sinó que s'expandeix a zones on abans no es feia servir. Que no és el mateix. No només es segueix utilitzant a les zones ibèriques, sinó que aquelles zones que abans no hi havia escriptura, de cop apareix una escriptura. I per comptes de fer servir un alfabet, com és el llatí, utilitzen l'escriptura sil·làbica ibèrica. Per tant, això dona una informació importantíssima, perquè en zones celtibèriques s'adquireix l'escriptura ibèrica i no l'escriptura llatina. Quan tècnicament és més fàcil emplear un sistema sil·làbic, un sistema alfabètic, un sistema sil·làbic que és més complicat perquè té més signes, no? Això t'està parlant claríssimament que era l'escriptura que es coneixia, la que la gent sabia llegir i per tant la que tenia prestigi.
i que en cap moment hi ha interès. És a dir, quan es fan documents públics, com per exemple el Brozo de Botorrita, sembla ser que és un document públic perquè té unes marques que demostren que estava exposat públicament, perquè la gent el llegís. Doncs està escrit amb l'escriptura que la gent sabia llegir, perquè si tu penges alguna cosa amb una escriptura que la gent no pot llegir, com que vinguis aquí t'ho escriguin en xinès. Per tant, que et demostra que la gent sabia llegir a l'escriptura ibèrica. Tant és així perquè l'escriptura ibèrica, a diferència d'altres cultures, on les escriptures estan reservades a una casta sacerdotal, o com el mateix llatí, que només sabien escriure els monjos, l'escriptura ibèrica no, la trobem per tot arreu. La trobem en ceràmiques, la trobem en les peces dels telers de les dones, les trobem a les parets, com a pintura rupestre, les trobem en cartes escrites sobre plom, per tant, escriptura que la gent sabia llegir. I tu dius que les restes més antigues precisament són a Ullastret. Sí, les més antigues trobades, però pensa que les que s'han trobat a Ullastret estan perfectament consolidades, és a dir, són cartes, pensa que és una època que no hi ha moneda. Per tant, si estic comerciant i jo t'entrego unes quantitats importants de blat, en algun lloc ho he d'escriure, perquè després tu a canvi m'has de portar oli, m'has de portar vi o m'has de portar el que acordem, i ho m'has de pagar diverses vegades, hi ha uns testimonis, per tant són contractes comercials o són cartes que li donen instruccions a algú, i a més estan doblegades exactament com dobleguem avui en dia les cartes. Estan fetes amb làmines de plom, es dobleguen i a fora es posa el remitent o el destinatari, però és la mateixa estructura, és increïble. No hem avançat gaire, vull dir, seguim repetint, mengem el mateix, tenim les estructures de les cases igual, les eines del camp són les mateixes, per tant, poca cosa ha canviat fins al segle XX, manteníem les mateixes estructures, alimentació i fins i tot elements culturals i llocs on estaven de poder, on tenien les ermites, els mateixos que la cultura ibèrica. Espera, que volia acabar aquesta explicació. Per tant, si tenim que tothom coneix l'escriptura i tenim que no només s'utilitza en època ibèrica, sinó en plena dominació, fins i tot en època d'August, s'hagués d'utilitzar l'escriptura ibèrica, vol dir que aquí ningú va imposar res. M'explico? És a dir, els romans volien la ciutadania romana i ells vivien a base d'impostos. Són els que creen els impostos que a partir d'ara, per viure, tens que pagar. Això és terrible, no? Perquè fins llavors la gent podia viure en llibertat, però a partir de la imposició d'un imperi ens converteix en súbdits, i com a súbdit i ciutadans de dret has de pagar impostos. I això no ha canviat, i portem així 2000 anys. Per tant, és important entendre que les llengües evolucionen molt a poc, igual que la cultura evoluciona molt a poc, igual que l'economia, igual que els impostos, que no evolucionen. Totes les marques territorials, perquè encara tenim les mateixes comarques, les regions que encara tenim avui en dia, les comarques són les de les tribus ibèriques. Per tant, imagina't, estem parlant del nostre substrat absolutament directe. Quan parles d'ibèric, la llengua més similar a l'antic ibèric seria el basc, interpreto? Per fer-nos una idea de com podia ser aquesta llengua. No ho sé. Perquè passa una mica com amb el llatí, no? Amb l'ibèric, és encara un misteri també. Mira, no s'ha desxifrat. Més o menys es coneixen les equivalències dels signes. I dic més o menys perquè encara es basen en la interpretació que en va fer Gómez Moreno cap als anys 20 del segle passat i després als anys 50, quan va publicar en ple franquisme les seves miscel·lànies. I clar, hem de tenir en compte que Gómez Moreno no era castellà. Aleshores diràs, i què té a veure? Doncs molt, perquè nosaltres en català tenim 23 consonants, en llatí n'hi havia 13, en castellà en tenen 19, però tenim uns sons dobles i uns sons africats en català que en castellà no existeixen. Aleshores, un castellà no els trobarà mai. M'explico? Ell tot li sona igual. La C sorda i la C sonora, doncs CCan o CCan en castellà, per tant no les distingeixen, i totes les consonants palatals que tenen català, que tenim aquesta tendència a entretenir la llengua al paladar, no? En castellà tampoc hi és. Llavors, per tant, probablement hi ha sons que ens falten. Això d'entrada. Segona, si tu parteixes d'un principi equivocat, pots arribar a qualsevol lloc. Llavors, què s'està fent avui en dia els que investiguen, els experts en ibèric? Agafen la interpretació de Gómez Moreno i transliteren totes les escriptures, el que em sembla una autèntica aberració. És a dir, és com si tu volguessis estudiar el xinès, transliteraran el xinès en
en el castellà o en la llengua que estudis, cosa que et perdràs tots els sons i totes les vocals que en tenen moltíssimes, aquestes diferències tonals, no? Per tant, no es pot fer això. Si tu has d'estudiar a l'ibèric, amb l'alfabet ibèric, perquè quan tens un text que hi ha 2 signes i a l'escriba la persona que ha escrit ha fet un signe o un trast de més, no té per què ser el mateix so. Llavors, així, en partit d'aquí, estem anant malament, m'entens? Llavors, per què no es desxifra? No ho sé, per què no s'ha desxifrat. No estic segura que no estigui desxifrat. Però que oficialment tu agafes un text i llegeixes que un troba una invocació a la deessa, l'altre troba que és un contracte de ventes i l'altre troba que alguna cosa no estem fent bé. Perquè sí que és veritat que hi ha els numerals que s'assemblen a l'euskera, hi ha coses que s'assemblen a l'euskera, però jo crec que anem malament perquè no hem de trobar paraules, hem de trobar l'estructura de la llengua. Si no trobem ni no ens posem a estudiar l'ibèric des del propi ibèric, no anirem enlloc. Per això jo vaig insistir tant en crear una font i en fer tot un treball de recopilació del corpus ibèric que vam fer-lo amb un col·laborador durant 2 anys amb una salato i una espardenya, és a dir, sense cap mena d'ajuda econòmica de cap institució. Quan això en un altre país s'hagués fet càrrec algú important. Llavors els importants estan treballant en el projecte Esperia, que és el que depèn del Ministeri, però tot es fa transliterat. Ara això sí, de qualsevol inscripció et posen tots els articles que han publicat tots els especialistes. Tots estan allà enregistrats, et posa la foto i vinga pompa, no? Per l'hora de la veritat, això no és accessible a la gent, perquè no ho coneix ningú. És a dir, no es dona a conèixer, no se'n parla enlloc, no surt als llibres de text, no ha arribat a les aules, per tant és per un grup reduït que hi tenen accés i entre ells ho fan. Fan una reunió cada 4 anys, van sempre més o menys els mateixos experts. Jo he anat d'oient molts anys, I clar, jo vaig fer la primera proposta de codificació informàtica, després la Universitat de Barcelona, a partir del meu treball, van fer la seva proposta, que ha sigut l'oficial. Sí, perquè tu ja has treballat molt amb l'IBER. Sí, jo hi he treballat molt. Sí, en la contraportada del teu llibre ja ho explica, que tu has elaborat una base de dades d'inscripcions ibèriques en el signari del nord-est, ibèric llevantí, que pot consultar-se online a www.ibers.cat. Exacte. Molt bé. Aquesta és la pàgina que he muntat i allà qualsevol persona que vulgui veure què és l'ibèric es pot descarregar gratuïtament la font, podràs fardar davant dels teus amics estudiant ibèric, que queda això superguai. Allà hi ha unes nocions bàsiques, són bastant senzilles, però com a mínim són fiables i el que expliquem allà és el que se sap. No fem especulacions del que no se sap, sinó diguem una miqueta el que se sap sobre el que és l'inventari de signes, sobre les diferents interpretacions del corpus, les cronologies. Llavors també hi ha tot el document amb totes les inscripcions tal qual, és a dir, el més fidel possible tal qual estan trobades. I et posa el tipus de suport, la cronologia i el jaciment. I la referència, amb la referència aquesta es pot trobar. Aquesta referència és el que identifica el jaciment, la zona i la peça de què es tracta. Llavors qualsevol persona s'ho pot baixar i jo us animo que ho feu, que ho baixem a l'ordinador de casa, que us ho mireu i que intenteu a veure què us aporta, què us ressona tot això, no? És a dir, ho han posat a lliure disposició, perquè allò que no coneixes, si no ho coneixes no et pots estimar. Doncs tots a consultar i a estudiar l'IBER. I una pregunta, Carme, jo com a català, sí, que vull saber els orígens de la meva llengua, d'on ve? Et vull fer 2 preguntes. Primera, el català ve de l'IBER o tu creus que té un origen diferent? I la segona és, podria ser que el català fos la llengua, aquest català occidental, fos la llengua mare de les llengües romàniques? Sí, seria la llengua mare amb aquesta mateixa similitud que té amb el romanès i amb les altres llengües itàliques i de tota Europa fins a la península, gairebé fins als Balcans, no? Per tant, estaríem amb llengües emparentades per sota, diguéssim, del nivell de les que han vingut després, que són les eslaves, que són una miqueta més modernes. I això per què ho sabem? Doncs perquè ens ho està confirmant la genètica. O sigui, la genètica també està reforçant aquesta tesi. Sí, clar, la genètica i l'arqueologia estan reforçant la lingüística. O sigui, el que els lingüistes seguien repetint des del segle XVIII, ara ho està qüestionant la genètica, perquè hi ha estudis de genètica que han demostrat que les grans àrees lingüístiques corresponen a grups diferents en l'ADN mitocondrial i el cromosoma Y, que són els 2 tipus d'anàlisis de genètica que s'han fet. I és molt interessant perquè les taques lingüístiques són taques molt antigues, és a dir, que les llengües són més antigues i que remunten, agafa-t'hi,
entre 15.000 i 50.000 anys. O sigui, aquí potser sempre parla català i no ho sabem. Bueno, es parlava algú semblant. Què vol dir això? Que tu em preguntes quin és l'origen. Clar, anem a fer l'equació inversa. El català ha de ser la suma de totes les llengües que hi han passat per aquí, i fins i tot acceptem la importància del llatí durant l'edat mitjana, i fins i tot la influència del franc i la influència d'altres llengües, tot i que jo no estic massa d'acord que les paraules... el mètode que es fa servir avui en dia és bastant barroer. Què es diu? Que si una paraula es troba escrita en una llengua, ve d'aquesta llengua. Home, és bastant absurd, no? Perquè d'aquesta manera no podríem estar parlant ara. És a dir, resulta que només les paraules que s'han trobat escrites existeixen? Clar. És bastant absurd, no? Bé, doncs anem a veure. Si tenim aquestes llengües que s'assemblen, fem la fórmula matemàtica. Hi ha una part important de substrat que és la que hem de trobar. Llavors ens anem a coromines, que fins ara és el Déu, no? L'intocable, l'inqüestionable. Igual que Pompeu Fabra, són figures intocables que no es poden tocar. Que després, a més, és molt qüestionable i polèmic el que van fer, d'altra banda, alguns d'ells. I la metodologia és molt qüestionable perquè, esclar, ell què passa? Que sempre que una paraula sembla llatí, ve de llatí, punt. Per tant, només s'accepta com a paraules en substrat aquelles que no poden explicar. Jo això ho vaig deixar de creure quan vaig veure que feien venir fumar, que ve de fum, claríssimament l'exema és fum, de fumare del llatí. Vaig dir, primer de tot, no sabia que els romans fumessin, perquè crec que el tabac va arribar d'Amèrica, però això per començar, però és que segona, em sembla ridícul fer venir d'una paraula més llarga a una més curta, tenint un lexema perfecte que es diu fum. I m'ha passat amb altres paraules i és molt divertit perquè a vegades, jo que sé, màgia ve de mag, i és molt divertit perquè et diuen ve de magui, que és el llatí, que al seu torn ve d'una llengua indoeuropea que es diu mag, i dius, home, ja hi ha el català que té mag, no calia anar a buscar-ho a l'indoeuropeu. Però mira, et posaré exemples en català que són molt interessants. Bé, aprofito per mencionar el diccionari que ha creat el Javier Goitia a partir de l'euskera, on penso que és una mica discutible perquè no tot és com ell diu, però ell explica l'etimologia del castellà a partir de l'euskera i agafa-t'hi perquè algunes coses són espectaculars. Però et poso un exemple. Nosaltres, les paraules que fem servir amb la mà, les coses que fem amb la mà, comencen amb esc: escriure, escalar, esculpir, escombrar. Resulta dues coses. El Javier Goitia explica que esc en euskera és mà. Però, per exemple, la meva amiga Núria García Quera, que vam estudiar plegades, i ella està estudiant la toponímia del Pirineu, ha demostrat que tots els pobles que estan al final d'una vall comencen per esc. Per tant, esc vol dir estar al final, i on està la mà? Està al final del braç. Per tant, si comencem a fer l'etimologia ben feta, ens trobaríem que moltes paraules les podem explicar d'aquesta manera i que no hem d'anar al llatí per res. I a més venen directes com fumar de fum. Que la mateixa llengua genera la seva etimologia. Els seus recursos composicionals. De la mateixa manera que hem sigut capaços de crear una paraula com paraigües, que és per paraigua, que en castellà curiosament paran el sol, parasol, i els anglesos en fan ombrella per fer ombra. És interessant, perquè un país que plou com a Anglaterra fan ombra, i en canvi aquí parem la pluja, que és interessant veure com formem els nostres mecanismes de formació paraula. Que segons aquesta teoria que tu proposes, que jo trobo que és molt interessant, les llengües podrien explicar-se en base a elles mateixes i a la seva interacció amb les llengües del voltant. Aleshores, podria haver-hi un diccionari etimològic de la llengua castellana en funció del català. I llavors, per exemple, dir ventisca i ventana venen de vent, no de viento, perquè si no seria vientana o vientisca. És a dir, que el català té molts lexemes que han passat al castellà, però és que l'Iber, ara ho estàs explicant tu, en té molts que han passat al català i que han passat al castellà. És a dir, que al final, com interactuen entre elles... Mira, perquè a mi m'agrada molt la hipòtesi que explica Saverio Ballester, és a dir, això és important dir-ho, que hi ha catedràtics que també estan d'acord amb aquestes idees, que no tot l'establishment està en contra. Perquè aquest senyor és catedràtic de filologia de la Universitat de València i ell parla del riu per comptes d'un arbre. Si mentre pensem que les llengües degeneren i se separen, anem malament. En canvi, si imaginem les llengües com un riu que reben aportacions de diferents afluents,
i es van enriquint amb aportacions diferents, però que els rius que estan amb natius semblants tindran una composició semblant, això té molt més sentit, m'entens? És a dir, les llengües es formen per suma, no per divisió. O sigui, és el contrari del concepte. Del concepte que ens estan venent. Llavors s'enriqueixen, no es degeneren. Aquesta idea no és meva, és d'ell, però la vaig trobar tan encertada que dic, hem de començar a treure els arbres i començar a posar rius. Clar. I crear el sentit contrari, és a dir, per comptes d'un tronc a branques i a fulles, llavors surt una pometa i allà et posen llengües afroasiàtiques, com si fossin totes una dins una poma, no? I a l'indoeuropeu tot separa amb branques frondoses i en canvi et posen gaèlico, escocès, gaèlico, irlandès, com si fossin coses diferents, quan és claríssim que és un tema polític. O català i valencià, no? Com en dèiem abans, o occità, i bueno, van separant quantitat de llengües que nosaltres ens entenem, i si ens entenem és que són germanes o bessones gairebé, no? Però segons aquest raonament els catalans devien tenir una expansió molt important a Europa, perquè per exemple si ens fixem en la paraula cap, que jo crec que només en el català significa cabeza, cap, i jefe. Llavors tens a l'anglès captain, que és el capità, és el cap. Tens capitalism, Capitoli, que és on es reuneix el jefe, encara a Washington hi ha el Capitoli. Tenim tantes paraules, capo de la màfia, l'italià. Pensa una cosa, l'anglès que coneixem avui en dia no té res a veure amb l'anglès del segle XVI. És potser una de les llengües més adulterades en els últims segles. Saps, per exemple, que l'anglès antic té formes perifràstiques en els verbs? Perifràstiques vol dir temps compostos. És molt interessant, perquè nosaltres tenim temps perifràstics. El llatí no en tenia cap. No tenia formes perifràstiques, eren sintètiques. En canvi l'anglès sí que els té. L'anglès ara no. Ara no, però els tenia. Però els tenia. O sigui que l'han modificat. L'han modificat en els últims segles. Per tant, una de les grans dificultats de la gent que estudia filologia anglesa és que de cop i volta quan els hi posen a l'anglès antic no l'entenen des de l'anglès, l'han d'estudiar des del romànic o des de la nostra concepció. Si nosaltres tenim llengües i temps verbals, els temps verbals perifràstics. Per què? Perquè la meva recerca m'està portant cap a un lloc molt interessant, que és que el verb és de creació posterior al nom. Si primer existeix el nom i després a partir del nom es crea el verb. Llavors, per què el verb és perifràstic? Perquè menjaré és menjar O sigui, a partir del substantiu verbal, que és l'infinitiu, es creen els temps verbals, que tenim passat, present i futur. Menjaria, menjar, hauria. Passa que tenim... Està bé, és la síntesi dels... Tendim a aglutinar els mots, llavors ens mengem una síl·laba i de cop oblidem. Llavors que diuen, no, això ve a partir de llatí perquè els temps simples van convertir en compostos després de la generació del segle VI o el segle VII. Què dius, tio? Però així és transparent, és gairebé transparent. Ara que dius això, que també el menjar el trobem a l'italià, menjare, però és que a l'anglès trobes dinner, dinar, i super, sopar. És que jo, la veritat, és que crec que es poden aprendre. No sé si és perquè estem al mig, però jo crec que es poden aprendre les llengües romàniques a partir del català. Sí, de fet em sembla, no sé qui m'ho va explicar, que a l'edat mitjana els mariners utilitzaven el català perquè els anava molt bé per comunicar-se amb tothom, com a base. Sí, és una llengua esperanto. I de fet, quan van crear l'esperanto era amb aquesta finalitat. Jo em vaig trobar una vegada amb un avió una dona i ens vam entendre amb esperanto, tot i que jo no parlava esperanto específicament, però era tan fàcil i reconeixible, perquè què han fet amb l'esperanto? És a dir, han fet una mena de mix d'aquests elements que tenen en comú les llengües que hi ha al voltant. I per Facebook també em van contactar una gent que també han creat llengües noves i també es basen en això, en el que tenen de comú aquestes llengües, per crear una mena de llengua d'intercanvi. I tu fas una comparació en el teu llibre entre l'esperanto i el llatí. Sí, jo ho poso com que m'ho va suggerir un lector, perquè és molt interessant aquesta segona edició, perquè he fet una mica d'homenatge a tota la gent que em va connectar. Va ser tan indescriptible la quantitat de correus que vaig començar a rebre. Molts eren insultants, però aquests acostumen a ser anònims, però després més lenta, però molt més intensa. Perquè algú et pot insultar per dir que potser les llengües romàniques no han del llatí? És que és espectacular. La tendència de la gent és senzillament dir que no tinc idea de què parlo.
perquè llavors em diuen el que els ella n'és explicat a l'escola, que és el que jo mateixa havia explicat molts anys, vull dir, me repeteixen el que no tenen en compte que moltes vegades les persones que defensen un nou paradigma venen de l'antic i que per tant s'han passat tota la vida entenent l'antic i per això proposen un de nou, perquè li han trobat alguna falla o perquè volen perfeccionar o perquè volen canviar. És a dir, que sembla que es pensen que no coneixem l'antic i dius, no home, si conec l'antic i el nou. Sí, però jo vaig trigar a comprendre, però ja ho he entès, És a dir, és un tema emocional. Responen perquè se senten atacats de les creences. Ja està. Ladren, luego cabalgamos. Entens? És a dir... És un pilar, no?, que se'ls hi cau dins del seu esquema. Se'ls hi cau allò que els hi han ensenyat des de petits. Una por. Una por. Llavors, la por què és? Falta de coneixement. És a dir, quan un té por és perquè no sap què hi ha, no? Però necessita que obris la llum per veure què hi ha. Doncs aquí passa una mica el mateix, quan la persona de cop i volta es confon, que confon és fondre, per tant, és la metàfora de fer-se fosc, doncs quan la gent és confondre, confondre, doncs fixa't la saviesa que hi ha en les paraules. Sí, no, les paraules són espectaculars. Si la gent comença a examinar les paraules per si mateixos... Tenen massa sabidoria per ser una creació aleatòria. Sí. Però deies que havies rebut també bones crítiques. Aquí, perdona, veus? A vegades m'he tallat el fil. Sort que la Mayra ens reconduïa. Sí, gràcies. És important, perquè aquesta segona edició està feta incorporant les aportacions de tota aquesta gent que em van escriure, entre ells molts romanesos. Vaig incloure els exemples en romanès, que en les primeres edicions no hi eren perquè era la peça que faltava, i també vaig incloure moltes cites o molts comentaris o moltes aportacions que reafirmaven el que jo deia des d'altres estudis i altres autors. I aquesta que tu has dit precisament és una de les aportacions que vaig rebre. Per tant, l'aportació de que el llatí va actuar com a mena d'esperanto és d'un lector. Per tant, jo he reconegut i a més poso els seus noms tot al llarg del llibre i els poso al peu de pàgina perquè, clar, són cites puntuals que incorporo que m'han ajudat a reafirmar, és a dir, jo no en tinc cap dubte de que això és qüestió de temps que acabi acceptant-se, vull dir, no tinc cap dubte, és tan lògic, o sigui, la reacció visceral és la primera, la segona és d'una absoluta lògica tan aclaparadora que cau per si mateixa, per tant, és només qüestió de temps de que acabi acceptant-se. I què ens tens preparat pel futur? No hem parlat de l'últim llibre, no? De Estamos hechos de lenguaje. Saps què passa? Que la Carme necessitaria un altre programa, però bé, igual, no sé, dos línies de què es tracta aquest llibre, que ho hem adquirit aquest cap de setmana, encara no... Està calent, exacte. Acaba de sortir del forn, aleshores bé, de fet, aquest llibre el vaig començar a escriure abans, és un llibre de 10 anys de feina, que era el meu tema, jo anava recopilant informació, i de fet encara no m'havia plantejat publicar-lo, perquè publicava novel·la infantil i juvenil, i després vaig publicar novel·la per adults, vull dir, jo em pensava que em dedicaria sempre a la ficció, no? I això era la meva recerca personal, que l'anava recopilant. I de fet vaig estudiar filologia després, és a dir, quan jo ja no necessitava, perquè en aquell temps estava treballant en una multinacional i em guanyava la vida d'una altra manera, no? Però per pura passió. I clar, no és el mateix estudiar una carrera de gran on jo estudiava amb el llapis a la mà. O sigui, no tenia cap necessitat d'aprovar les assignatures per passar-les, sinó que les feia per buscar. I clar, t'asseguro que els meus professors se'n recorden de mi, perquè quan jo començava a fer preguntes, doncs no paraves, era bastant incisiva, clar, ho feia per pura passió. Llavors vaig fer tot el que m'agradava. Vaig fer totes les assignatures de lingüística, vaig fer totes les assignatures de literatures medievals, buscant els texts antics. Vaig fer tot allò perquè m'agradava i punt. Per tant... Perquè t'agrada la veritat, tu vols trobar la veritat, no vols repetir com un lloro, vols trobar la veritat de les coses. Jo soc una mica estranya, no? I sempre he sigut així a banda, però és veritat que m'apassiona la llengua, és una autèntica passió, per tant jo ho vaig fer per passió. És que és el nostre codi mental. Clar, és la base del pensament. És la base. Aleshores, què passa? Que quan trobava professors apassionats, doncs jo jugava pa. He tingut professors boníssims, he tingut la sort de tenir professors grans a la UOC, per estudiar amb la Maria Aritzeta, fer teoria literària, després vaig estudiar amb la Laura Borràs, vaig estudiar amb gent de primer nivell de literatura, uau, que jo vaig gaudir moltíssim, no? Per tant, en aquells anys, perquè avui en dia no sé si funciona igual, va ser
una de les experiències que em donaven sentit a la vida, però no pensava publicar. Llavors què va passar? Que un dia, i això és una primícia, això ho vaig explicar ara, això, dones primícies perquè estigueu contents. Doncs un dia jo estava en una xerrada escoltant un senyor que parlava de càbala, i allà em vaig coincidir amb l'Alicia Ninou, la periodista, i de cop i volta l'Alicia, que havia anat invitada per un amic comú per fer una entrevista a aquest senyor, em va dir, ui, això que pesat, no m'interessa gens, i va, diu, anem a fora a dinar. I ens vam anar a dinar i vam estar xerrant, i de cop i volta jo li vaig començar a explicar doncs, la meva teoria del llatí, però així espontàniament, no? Llavors ella em va dir, on dia, això que m'estàs dient m'ho repetiries davant d'una càmera? I jo em vaig quedar, dic, no, jo no m'hi dedico a això, escolta, jo ho faig per vocació i prou. No, és que això ho has de donar a conèixer perquè això té molt de sentit. Bé, i mira, em va acabar convencent i un dia em va agafar i aquí t'agafo i aquí fent l'entrevista, pum, no? Llavors, quan ja havia fet l'entrevista, jo li vaig dir, escolta, però això no vull que ho pengis a internet sense haver fet el llibre primer. Llavors vaig haver de deixar tots aquests estudis meus sobre la llengua per fer llibres sobre el llatí. Llavors el vaig fer així relativament ràpid, perquè va ser agafar i recopilar tot allò que jo ja portava anys dient als pobres amics que em tenien la paciència d'aguantar-me, no? En aquell cercle que hi tens confiança i que els hi expliques per això són els amics, no? Per aguantar els rotllos, les nostres noves teories, especialment a la Núria, però aquests amics són uns privilegiats per poder-te escoltar les teories. Sí, n'hi ha uns quants que sí, amb què hem treballat plegats, no? Com la Núria García, que era i així, però altres, doncs, que els de casa especialment, que tots els sobretaules anaven sobre el mateix, doncs ja estaven farts, estaven una mica farts, no? Quan em veien quan van engegar el rotllo, doncs ja fugia. Bé, la qüestió és que llavors per això va sortir abans el del llatí, i clar, va ser aclaparador perquè em va canviar la vida. És a dir, pensa que vaig començar a rebre 300 correus al dia, vull dir, va ser una cosa que jo no estava preparada per això. És que et vas carregar un pilar de la història occidental. Llavors, clar, surt el llibre del llatí el 2014, en 2016 surt en romanès i el 2018 sortia en anglès. I això ha anat passant davant perquè, bueno, les reaccions una mica m'hi van portar, no? Va camí de ser un clàssic aquest llibre, Bé, jo crec que... Perquè a més jo animo molt els lectors a llegir-lo, a buscar-lo, perquè és que a més és molt amè. No es fa gens carregós, és un llibre primet i que s'explica superbé i superclar tot. Hi ha gent que diu que és molt tècnic, però jo, sobretot els primers capítols, els he fet amb un llenguatge molt planer. Però després estic obligada a fer servir la terminologia lingüística. Però sempre procuro explicar-ho. Si parlo, per exemple, si dic paraules estranyes, fonètica, prosòdica, semàntica, després faig que surtin al text per explicar-ho, no? Per les persones que no són especialistes. I és més, quan comencen a sortir taules, doncs no cal que te les aprenguis, vull dir, passa-les i prou, no? Però penso que l'objectiu d'aquest llibre és obrir un debat i que això, doncs, com a mínim, tingui opció en els nous estudiants, no? Per tant, estic molt contenta quan a vegades, per exemple, em va trucar una professora d'un institut que dues de les seves alumnes volien fer el treball de recerca sobre el meu llibre i dic, uah, això és el que s'ha de fer, no? O sigui, fomentar l'esperit crític i bé, tant si és sí com si no, argumenta-ho. I doncs deies que havies deixat aquest aparcat, no? Exacte. Llavors tornem al llibre de llenguatge. Clar, quan jo paral·lelament he anat preparant aquest llibre, quan més o menys el tinc vestit, dic, això pesa i ha de sortir. Llavors li havia promès a l'Alicia Ninou, quan l'acabés, que faria la primícia amb ella, i així va ser. Vam fer l'entrevista. Sí, que també està a internet i que la podeu trobar a YouTube, són entrevistes molt maques. Ha canviat una mica el nom, es diu Somos Lenguaje, i això ha creat algunes confusions, després la gent busca el llibre i no el troba, no? Ara es diu Estamos hechos de lenguaje, no? És un llibre de gairebé 400 pàgines. Sí. Escolteu, que us sembla com que tot el que tractes amb aquest llibre és espectacular. Què et sembla, si tu vols, però com que ja portem una hora i escaig de temps, si el deixem per un altre programa on també vindrà la Carme Calvell, que li va encantar aquest llibre, bueno, que li encanta tota la temàtica és més el que ella tracta, que és més psicològica. Sí, clar, que aquest llibre he fet una cosa que jo crec que no s'havia fet mai, que és sumar, fer síntesi. Perquè estem en una societat on se'ns educa per ser especialistes. Per tant, anem molt a l'anàlisi, però l'anàlisi moltes vegades no és deixar veure el bosc.
És a dir, anem tant a especialitzar-nos en un tipus de fong o en un tipus d'arbre o en un tipus de fulla que no veiem el conjunt, no? Clar, has fet globalisme, és a dir, has incorporat moltes especialitats al voltant del llenguatge, interdisciplinari. És el que ens dona la imatge sencera, perquè clar, si veiem el que deia abans, que la genètica està portant informació que es contradiu amb la lingüística, si l'arqueologia o l'antropologia o tot el tema de la neurologia, tota la part tan interessant de la gramàtica ara cognitiva, que és la que jo una mica estic en aquesta direcció, doncs ens trobem que si tot això no ho tenim en compte, seguim repetint els mateixos discursos que no se sostenen. Llavors la lingüística s'ha de renovar, igual que la biologia s'ha renovat, que hi ha ara tot un nou camp importantíssim, i ho trobem amb la física, que també s'està renovant amb la quàntica, i ho trobem en tantes ciències, doncs que la lingüística s'ha de posar al dia, incorporar tots aquests coneixements i deixar de tractar el llenguatge com una màquina que els lingüistes analitzen i la disseccionen com si fossin peces mecàniques, oblidant que som els humans els que fem la llengua, no? Que el llenguatge és la base del nostre pensament, no? Doncs jo crec que és una bona idea el que diu el Dani, no? De potser deixar aquest llibre per una altra entrevista i fins i tot a convidar els nostres oients a llegir-ho, que ens envien preguntes, no? perquè surtin en aquesta propera entrevista, per exemple. M'encanta la proposta. Sí, el mail és radiocriticacat@gmail.com. Ho trobareu al canal de YouTube que ho posarem a sota d'aquesta entrevista perquè ens pugueu escriure i si voleu fer preguntes del proper llibre o de l'anterior, de No venimos del latín, que és el que hem comentat avui. La segona edició, que és la que porta incorporada totes les aportacions dels lectors i que es diu igual perquè no és prou diferent, de fet la mateixa estructura, però vaig haver de posar segona edició perquè està molt ampliada. Llavors, a banda que la primera ja no està exhaurida, no? Però que busquin la segona, que per Amazon la trobaran fàcilment. Un llibre que jo crec que tindrà moltes més edicions, segur, perquè és fabulós. I moltes més traduccions també, segurament. Esperem-ho, que mica en mica es vagi obrint. Des de luego perdó, acabo de dir un castellanisme que no dic mai, no? No sé per què m'ha sentit. És igual, si totes les llengües són la mateixa. Sí, tens raó, però no està dins el meu vocabulari habitual. Mentre no diguis des de l'UEC està tot bé. Bé, el que volia dir doncs és que té molta curiositat, em ve des de països hispans, és molt interessant, perquè fixa't, ells se'ls diu latinos. Caram, és el colmo de la contradicció, no? O sigui, com es poden dir latinos, gent que no tenen res a veure amb el llatino, que a sobre està en Amèrica, vull dir. I s'ignora molta part del seu substrat també, no? Que ara les llengües indígenes també s'estan reivindicant. Bueno, si es diu Amèrica i Amèrica és un nom també que s'ha imposat, doncs també tindria una altra lògica també. El que passa que els desperta molt d'interès perquè sí que volen escriure una història diferent des d'aquest etnocentrisme europeu. I tant. I llavors hi ha iniciatives molt interessants de diferents països hispans o hispanoamericans, no sé ben bé quina paraula fer servir, però bueno, m'han escrit des de Hong Kong i m'han escrit des de, per exemple, el llibre s'està venent molt per Anglaterra, en l'edició en anglès, per tant, no sé cap on anirà. Pots dir, Carme, nosaltres, les persones que ens agrada tot el tema de la teoria decolonial, no? i el giro descolonial, ens agrada dir l'Avia Yala, no? Que és com es deia, com li anomenàvem al continent, que ara es diu Amèrica. Amèrica? Com es deia? Avia Yala. Avia Yala? I això qui ho deia? En principi, en teoria, era el nom que els inques els donava li donaven al continent. Exacte. Doncs les persones que estem intentant també treballem en això, en treure el coneixement, no? I agafar unes altres epistemologies que venen del sud i d'Amèrica, doncs també es canvia la paraula. Gràcies, però no ho sabia, veus? Nosaltres fa poc que vam parlar amb gent de l'Argentina i coneixent el teu treball. Que bé. I ets tot un referent també a l'Argentina en aquesta matèria, o sigui que endavant, i bueno, com que ara ens tornarem a veure per fer un altre programa, ja seguirem xerrant dels teus descobriments. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Carme.